és importantíssim que aconseguim cada vegada més gent que es mulli per l'esclerosi múltiple. Crec que la gent, quan sentim que a la vora hi tenim algú que ens recolza, que ens dona suport, que ens dona caliu, fem avenços enormes. Quina millor manera de col·laborar amb la gent que ho necessita que fent una cosa que complau aquí i aquí. Me he mojado para dar todo mi apoyo y mi soporte a todos los que sufren esta enfermedad y para saber que no están solos. M'he mullat perquè crec que a la vida en general ens hem de mullar per les coses que valen la pena i aquesta és una cosa que val molt la pena. Avui m'he mullat perquè és un dia important per tots els malalts d'esclerosi múltiple i per a mi també com a neuròloga. I les lleis seran aquelles que no surten pas del cap, sinó del fons. Ens hem mullat i ens seguirem mullant perquè tot això cada dia sigui un problema menys i una solució més.